llançar la mirada al món, reflexiu i convençut que colze junts som molt més que un món i que vol amunt i molt amunt. Jo sempre serem tu, moltes gràcies, Riudoms, i a tots aquells que us heu acostat avui aquí per fer aquesta gran família. No s'acaba la festa, segueix ara. Així que us acabeu de passar bé, que visquin les festes populars com aquesta. I això és casa vostra. Avui sempre fem una foto per endur-nos cap a casa. Avui la farem una